Dos contra un, no, Paul. Venga, Oriol. Ve. Venga, Ángel. Ve, Vladimir. Ve, Brian. Venga, Amun, Amun, Brian. Venga, Amun. Va, Judith. Vale, Paul Moreno. Judith, ¿estás bé? Judith, ¿bé? Recordem que no la passo al porter, eh? Bé, Judith, bé, bé, bé. Bé, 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 molt bé. Passa res. Molt bé, Paul, comencem el joc des de baix, perfecte. Vinga, som-hi, recordo que puc... Les habilitats que podem fer, eh? Desplaçament amb bot, sense... Va, vinga, som-hi, Oriol. Vale, vinga, Oriol, 5 segons amb la pilota. Molt bona! Vale, és del Paul, és del Paul. Yeah.